reclutadors. Però nois, no tingueu por, valdreu més quan sigueu tots morts, per fer rics els patrons. Un nen sol perdut al bosc, el bosc s'ha fet una casa, és al llit i dorm. Aquest ordre nou, ni volem l'ordre vell. No volem engreixar els voltors amb els nostres cadells. El món s'ha perdut al bosc, ara el bosc és una casa. No hi neva ni